juguem amb la Play, amb l'ordinador, amb el mòbil, cal la mateixa energia per fer una cosa i l'altra? No. I els mateixos materials? No. Reflexions com aquesta són les que han fet uns 400 alumnes que han visitat l'escola de reciclatge durant els dos dies que ha fet parada a Viladecans. Es tracta d'una iniciativa impulsada per quatre empreses que es dediquen al reciclatge de material elèctric i electrònic i que vol ensenyar als joves que els aparells que més utilitzen també es poden reciclar. S'explica les principals problemàtiques ambientals que hi ha al planeta i ens centrem principalment en dues, l'esgotament de recursos naturals i la quantitat de basura que estem generant avui dia. Sobre aquesta problemàtica parlem de la importància del reciclatge dels aparells elèctrics i electrònics. I els joves, ells mateixos, mitjançant medis audiovisuals i mitjançant activitats més manipulatives, van trobant les solucions a aquests dos problemes. Durant la visita han descobert, per exemple, que la producció anual de bombetes dona 25 voltes a la Terra. Dades com aquesta els han fet pensar sobre el consum i el reciclatge. Estem parlant d'aquests aparells que ells usen cada dia molt. Parlem de mòbils, parlem de consoles, parlem de televisor, parlem de bombetes i piles que tenen molt a prop. I sí que es donen compte de com fan ells mateixos, com consumeixen aquests aparells i es donen compte d'aquesta problemàtica. I també s'adonen que ells mateixos poden fer coses, que poden trobar solucions. Ha comptat amb la presència dels primers dels instituts de Sales i dels grans del Pau Casals i considerem que es dona una informació mediambiental magnífica perquè els nois poden interactuar, tocar i entendre de la importància que comporta reciclar i els béns que comporta amb el medi ambient. Mamà, la bombilla de salón se ha fundido. Pues tendremos que tirarla. No, tendremos que reciclarla. Ja fa 3 anys que l'escola de reciclatge recorre tot l'estat. A Catalunya aquest curs l'hauran visitat uns 10.000 alumnes.